Robert Nesta Marley, 6 de febrer de 1945, 11 de maig de 1981. Cantant jamaicà i principal figura i difusió de la música reggae, una barreja de rimes folclòrics jamaicans. En finalitzar la gira europea, Bob va caure greument malalt de càncer, descobert casualment arran d'una lesió que es va fer jugant a futbol. L'11 de maig de 1981, Bob Marley moria en un hospital de Miami. Només tenia 36 anys. Bob Marley va néixer el 6 de febrer de 1945 a la petita localitat de Nine Mile, ciutat interior de Freguissa de Santa Ana, al nord de Jamaica. Era un noi baix i flac, no molt dolç, sempre ficat en baralles rondaires, que no anava al col·legi i poc disposat a fer el que la gent volia. La seva veu era tan sols acceptable i la música que brollava d'ell desafiava tota disciplina. A la dècada dels 50, amb l'arribada de Bob i la seva mare a Kingston, Marley comença a conviure amb la música permanentment. L'any 1962, Bob Marley va ser escoltat per Peter Macintosh, un empresari musical que el va dur a un estudi per a gravar. A l'any següent, Bob va decidir conformar un grup, The Wailing Wailers. L'any 1963, els Wailing Wailers toquen música amb el ritme de moda a l'illa, ska, convertint-se ràpidament en la més escoltada a Jamaica. Marley i la seva fe Rastafari van creixent i a partir de l'any 1967 la seva música va començar a reflectir-lo d'una manera notable. Bob va convocar a Peter Tosh i a Bunny per a reorganitzar el grup, aquesta vegada sota el nom de The Wailers. La música jamaicana anava variant. L'agitada rítmica de l'esca donava lloc a un ritme més lent cridat rock steady. Els Wailers van conèixer llavors a un home que canviaria la seva manera de treballar, Lick Perry, el geni de la qual havia transformat les tècniques d'enregistrament en estudi. Els Wailers eren reconeguts en el Carib, però internacionalment no encara. L'any 1971, Marley va acceptar la invitació de Johnny Nash per acompanyar-lo a Suècia, i d'allà va arribar l'oportunitat de signar amb la CBS. El primer disc dels Wailers, Catch a Fire, va ser el començament d'un camí ascendent i de reconeixement mundial. Va arribar el moment de sortir de l'illa i una gira del grup per Anglaterra i els Estats Units els posiciona com la banda de reggae per excel·lència. Dos anys després, Bunny i Peter Tosh deixarien definitivament el grup per a dedicar-se a les seves carreres de solistes, mentre la banda ja començava a ser reconeguda com a Bob Marley and the Wailers. El disc Natty Dread va ser sortit al febrer de 1975 i la banda estava novament en els escenaris. Els Wailers, un trio femení integrat per l'esposa de Marley, Rita, Marcia Griffiths i Judith Mowat. Amb el single No Woman No Cry a les llistes d'èxits, a Marley l'esperava una nova gira i quan va tornar a Jamaica per a tocar en un concert benèfic amb Stevie Wonder ja s'havia convertit en la més gran estrella de la illa. Rastaman Vibrations, l'àlbum següent, surt l'any 1976, accedint a totes les llistes americanes i considerat per molts la més clara exposició de la música i de les creences del músic jamaicà. L'LP incloïa cançons com War, la lletra de la qual va ser extreta d'un discurs de l'emperador Haile Selassie en la ONU. Amb
amb l'èxit internacional, la importància política de Bob Marley creixia a Jamaica, on la fe Rastafari, expressada per la seva música, despertava gran interès entre la joventut. Bob va decidir donar un concert gratuït al Parc Nacional dels Herois de Kingston, el 5 de desembre de 1976. La idea era enfatitzar la necessitat de la pau en els carrers de la ciutat, on les bandes sonals estaven causant violència i morts. El govern va convocar eleccions nacionals per al dia 20 de desembre i durant la tarda del concert, uns militants d'aquestes colles van entrar a la casa de Bob. Entre la confusió, els criminals no van assolir el seu objectiu i solament van ferir a Marley, que va ser dut fora de perill a les muntanyes. Igualment va decidir fer el concert i va pujar a l'escenari per fer una presentació breu desafiant als seus sicaris. Va ser l'última presentació de Bob Marley a Jamaica per gairebé un any. Després va deixar el país per anar a viure a Londres, on va gravar el seu següent àlbum, Exodus. L'any 1978, la banda va aconseguir un nou èxit amb Kaya. El treball mostrava una nova versió de Marley, amb cançons que versaven sobre l'amor i la relació amb la marihuana. A l'abril va tornar a Jamaica per al On Love Peace Concert, on va aconseguir que el primer ministre Michael Manley i el líder de l'oposició Edward Seaga es donessin les mans en l'escenari. Va ser llavors convidat per anar a la seu de les Nacions Unides, a Nova York, per a rebre la Medalla de la Pau. A la fi d'aquest any, Marley va trepitjar Àfrica per primera vegada, viatjant a Kènia i després a Etiòpia, bressol de la fe Rastafari. La banda havia acabat recentment una gira per Europa i Amèrica. A l'abril de 1980, el grup va ser convidat oficialment pel govern de Zimbabwe per a tocar en la cerimònia d'independència de la nova nació. Aquesta va ser la major honra oferta a Bob Marley i els Wailers i va quedar remarcada la seva importància en la política dels països emergents, sobretot en el continent africà. El següent disc, Unpressing, va sortir a la venda el maig de 1980 i va tenir un èxit immediat amb la cançó Call You Be Love. A l'acabar la gira europea, Marley i la banda van partir als Estats Units. 2 shows en el mític Madison Square Garden posaven el grup en el més alt de la seva carrera musical, però després Bob Marley va caure seriosament malalt. 3 anys abans s'havia ferit el peu jugant al joc que més l'apassionava, el futbol. La ferida es va complicar i li va despertar un càncer que, a pesar d'haver estat tractat per especialistes a Miami, no va tenir possibilitat de cura. Sobtadament, la lluita va començar a fer-se impossible i al començament del maig de 1980, quan es trobava a Alemanya, Bob decidís tornar a Jamaica. No obstant això, la seva destinació seria novament una internació a Miami. Bob Marley moria en un hospital de Miami l'11 de maig de 1981. Un mes abans havia rebut l'Ordre del Mèrit de Jamaica, en reconeixement a la seva contribució a la cultura del país. El 21 de maig de 1981, l'honorable Robert Nesta Marley rebia un funeral oficial del poble de Jamaica. Després del funeral, al qual va assistir tant el primer ministre com el líder de l'oposició, tot un símbol del que Bob va ser un home de la cultura i la política de l'illa. El cos de Marley va ser dut a la seva terra natal, 9 Mile, al nord de l'illa. 36 anys li van bastar a Bob Marley per canviar històries que semblaven signades per al destí. Poc temps per a la vida d'un home que va aportar tant des de la seva música i des de la seva intervenció en la política no solament de Jamaica sinó mundial. 36 anys per a convertir-se en un mite incomparable. La seva llegenda romandrà en el temps. Bob Marley, un geni que va marxar molt aviat. Herb is a plant. I mean, herbs are good for everything. Why these people who want to do so much good for everyone, who call themselves governments and this and that,
Why them say you must not use the herb? L'herba és una planta. Les herbes són bones per a tot. Per què? Aquesta gent que vol fer el bé per tot el món i que es diuen governants, per què diuen que no es pot utilitzar l'herba? Bob Marley.